I bé, des del barri valencià de Russafa ha eixit una de les primeres versions del Principito d'enguany, ara que l'obra ja ha passat a domini públic ací a Espanya. Pedro Oyarbide, il·lustrador que va captivar el món amb les portades de la saga Blackwater, completa ara el repte de reinterpretar un dels clàssics de la literatura. La llum de l'estudi de Pedro Oyarbide a Russafa competeix amb el laureat radiant de la portada d'este Principito. Lluny del minimalisme, esta versió d'un dels llibres més venuts de la història s'ajusta a una reduïda paleta de colors que juga entre el monyo brillant del xicotet príncep i els blaus del firmament de tots els planetes que visita. I en esta ocasió Oyarbide no només s'encarrega de la portada, té a les mans el seu primer llibre il·lustrat al complet. Tiene más de 35 páginas ilustradas, algunas son más minimalistas y más sencillas y otras hay dobles páginas muy repletas de detalle y de ornamentación, que sí que lo hace bastante diferente a la obra original de Saint-Exupéry, que eran esas ilustraciones más aniñadas, naïf, más pequeñitas. Portar a la seva estètica una obra universal ha sigut tot un desafiament fet en menys de 3 mesos. Una estètica que recordaran per l'exitosa saga Blackwater, que ha venut 3 milions d'exemplars en el planeta, un fenomen que encara el sorprèn. Ver la gente a veces en el metro o ver la gente lo que se compra el libro en la librería, yo lo estoy viendo por detrás, pues la verdad que me hace mucha ilusión. Y proyectos de este tipo como El Principito con Lundberg han venido a raíz de Blackwater. I este clàssic, a través del talent d'Oyarbide, no serà l'últim. Ja treballa en el seu segon llibre il·lustrat. No pot revelar-nos encara el títol, però sí sabem que veurà la llum el 2026.